Gràcies, bon dia. Em reitero amb els agraïments, especialment amb el meu grup, els tècnics, que han treballat incansables per a que aquests propostes foren possibles. Com saben, han passat quasi dos mesos des que el Consell presentara la proposta de pressupostos per a 2018, una presentació amb una profunda decepció per a la nostra part, com ja diguérem, perquè no eren els pressupostos que nosaltres consideràvem que podrien consolidar i avançar en el canvi que necessitava aquesta comunitat després de 20 anys de foscor. Com saben, diguérem no al projecte de llei, però també diguérem que treballaríem sense descans perquè els valencians i les valencianes no tingueren un pressupost prorrogat. No es mereixien aquesta resposta. De fet, fa dues setmanes, aquests pressupostos pareixien insuficients i avui aquests pressupostos inclouen 1,5 milions més per a la gratuïtat de les extraescolars, en total 8,5 milions més, 500.000 euros per a millorar la gestió de l'eliminació dels barracons, 600.000 euros per a professors en educació especial, 1,5 milions més per a societats musicals, 75 milions d'euros en els propers 3 anys per a la compra i rehabilitació de vivenda social, 4 milions per a millorar l'accessibilitat en els nostres municipis, tindrem una agència contra el canvi climàtic, podrem ser pioners i exemplars en la lluita contra el canvi climàtic gràcies a una dotació també per a que els municipis puguin ficar en marxa projectes per a mitigar els seus efectes. Ampliarem el col·lectiu de persones que podran beneficiar-se de les lluites per a lluitar contra la pobresa farmacològica, aquelles persones beneficiàries de la renda d'inclusió social. Avançarem cap als 20 milions que reclamen els instituts tecnològics. Continuem amb el nostre compromís amb l'economia social. Hi haurà per fi una partida econòmica per a lluitar contra l'intrusisme i els apartaments il·legals, per lluitar contra la precarietat laboral en el sector turístic i per millorar les condicions de salut laboral de les cambreres de pis. En total, 145 esmenes aprovades que fan i que van en el sentit d'augmentar les polítiques socials en aquesta comunitat. Som el grup parlamentari al que li han aprovat més esmenes en el debat de pressupostos en la història d'aquest Parlament. Es poden sentir orgullosos de treballar per a les persones i aconseguir que la seva veu estigui representada en aquest Parlament. Però, a més, hem signat un acord que blindarà i fiscalitzarà tots aquests acords i aquestes polítiques socials que es veuran reflexades en aquests pressupostos. Avui hem votat que sí a un pressupost que aquesta vegada sí és el pressupost, senyor Mata, més podemitzado. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres.